Això és una producció de Amate Televisió, per la salut i el benestar. Molt bé. Doncs bé, som el Pere i el Noé d'aquí de l'Ecoxarxa del Bages, que ara us explicarem una mica. I res, no sé si alguna de vosaltres coneix o ha treballat en alguna ecoxarxa? O li han... no? Molt bé. Doncs... res, intentarem fer una xerrada curteta perquè després puguem interactuar i que us digueu els dubtes més concrets o el que sigui que teniu. I res, ens direm sobrepant tots dos. Començo, doncs, res, ja fa uns anys que vam començar l'ecoxarxa del Bages, que vam estar discutint com li diríem, i li diem a bona hora ecoxarxa del Bages, hi ha diverses per tot l'estat, amb un funcionament més alt o més baix, que després ho comentem amb més detalls, però bueno, aquestes, com definim per aquí, Bages i Rodalies, tampoc sense entrar en detalls de fins a un límit concret, perquè com més t'allunyes, més difícil és interactuar per logística, més que no perquè estigui prohibit o alguna cosa. I res, la idea de crear una ecoxarxa és poder fer intercanvis, però que com a moneda no usar l'euro, que hi ha moltes coses de l'euro que no triem nosaltres com funcionen i com varien, però que ens afecten, sinó posar una altra moneda que nosaltres puguem decidir entre tots com funciona i quines regles té. I que aquestes regles les podem anar modificant a més sobre la marxa, si tots hi estem d'acord, i pel que ens vagi millor en cada moment. I que també podem cometre errors i tal, però som nosaltres els que decidim aquestes normes i no algú que no coneixem i que es mou per uns interessos que segurament no són els mateixos. I els nostres. Es tracta d'això, de tenir una moneda que nosaltres creem, nosaltres gestionem i que ens serveix pel que serveixen les monedes, excepte per especular-hi, que és el que volem evitar, no? Per tant, la creem d'una manera superneta, supertransparent, està tot registrat en una web, és tot visible en tot moment, per tant ens assegurem que serveixen pel que ha de servir una moneda, que és per fer intercanvis només. I no hi ha cosa més, la gestionem assembleàriament, ens trobem més o menys 2 vegades al mes i dins de les coses que fem aquesta moneda, una mica afegit només el pur intercanvi, és que podem també fer préstecs. Mecanisme que hem pensat i que ens serveix per fer préstecs amb aquesta moneda, sense interessos, i que a partir d'uns pactes i d'alguna manera avalar-nos en un sistema entre nosaltres, entre els que formem part, i que de moment hem copsat molt pocs, però ja n'hem fet 2 o 3 i de moment no hi ha problemes. Hem de dir que és un mecanisme tan net i tan transparent que de moment no hi ha hagut ni... tampoc. Té lògica que un dia hi hagi algun, jo sé, que aquest m'ha fet això i no estic d'acord o no vull pagar, no sé què. Com hi ha en el món de l'euro, però vull dir que de moment portem 4 anys i no hem tingut ni una sola queixa ni de funcionament ni de malentès entre usuaris, vull dir que s'ha de dir perquè és així i no vol dir que no pugui haver ni un demà, vull dir que és un mecanisme a la mar de simple, que no hi ha diners físics, això és molt important per nosaltres, la majoria dels que estem aquí no creiem o no ens està bé el diner físic perquè és un diner que no explica res, és un diner anònim, que es pot fer servir per qualsevol cosa i que no saps mai on va, que es pot deslocalitzar, que amb aquest diner es pot tant comprar armes com comprar menjar i mai el bitllet t'està explicant per què ha servit, no? En canvi, el fet de fer-ho a partir d'una web on queda tot registrat, on tots els saldos són públics i a més això, que és super explicativa, que no hi ha
Hi ha maneres de que aquesta moneda marxi del grup on ha estat creada, això també és important. El fet de no poder marxar de la nostra zona fa que serveixi totalment per l'intercanvi de productes i per la producció local, que ajuda tant a la producció com a l'intercanvi, no? Podria marxar, però és molt més controlable, no? Perquè podria anar a una altra ecoxarxa, però podríem decidir limitar-ho, si tenim més joc que no amb un euro que pot anar a la punta del món en un moment i no pots... Quan has dit que hi havia altres ecoxarxes, doncs és veritat, n'hi ha moltíssimes, a Catalunya sembla que s'acosten als 30, totes anem amb un sistema similars, moltes amb un sistema molt igual, nosaltres potser som la que ens hem separat una mica pel nom de la moneda, per l'import de la nostra moneda, que és diferent de les altres, però també creiem que hi ha d'haver la possibilitat d'intercanviar una mica, no només amb el Bages, sinó amb les xarxes properes, no? Llavors, el sistema informàtic ja permet que intercanviem amb el mateix mecanisme, vull dir que té un sistema de conversió automàtic que podem automàticament comprar i vendre les xarxes veïnes, però des del Bages també una mica diferents i no ens vam enrefiar d'entrada de que l'intercanvi fos lliure amb totes les monedes perquè tindríem un sistema com el de l'euro molt incontrolable, no? Que la moneda podia córrer per tot arreu sense cap mena de control. I per limitar aquests intercanvis amb xarxes veïnes, que creiem que ha de ser, però ha de ser limitat, doncs nosaltres proposem a les altres xarxes i ara a la fira del FESC, de la xarxa d'economia solidària, ens trobarem unes quantes ecoxarxes per acabar de decidir aquest mecanisme entre xarxes, perquè no serà res més que un límit entre els intercanvis, com les balances comercials, podríem dir. I que això farà que cap moneda pugui perdre molta moneda cap a una altra, o al revés, o que una altra moneda t'ompli de la teva, com podria passar molt fàcilment. Però bé, això és una cosa que de moment no es fa servir gaire cap a l'exterior, per tant hem de pensar que el que ens convé és, entre els que estem a prop, poder intercanviar, i és el que ens estem dedicant més i el que hem fet durant aquests 4 anys. No sé, sí. Logística, fet una mica dintre, llavors tenim per ensenyar-vos el programa que fem servir d'intercanvis, o sigui, en vez de portar els bitllets a la butxaca, fem com si féssim, entre cometes, transferències, per dir-ho d'alguna manera, i dius d'aquí va, aquí va. Llavors, una miqueta, si voleu, us feu la idea, tampoc sense... Potser no estaria més començar pel blog, una mica és on podeu entrar els que us interessi i veure aquí tenim tot el tema de recursos. Si poseu a bona hora la ecoxarxa del Bages, ho veureu directament. Us portarà aquí. Per exemple, aquí sempre posem en els mercats, que per potenciar una mica els intercanvis tenim un mercat que ja es feia anterior a l'ecoxarxa, però que com que va sortir la proposta d'aquesta moneda d'aquest mercat, doncs l'hem ajuntat, ens hem assumit els altres, i es fa un mercat fixe, itinerant, però cada 2 mesos, a vegades se'n fan altres per ajuntar-nos amb altra gent, però aquests són fixes, són segurs. I en aquest mercat no és que no es pugui pagar amb euros també, però es potencia molt l'ús de la nostra moneda i es fa servir molt entre les parades que hi ha, no? Bé, en el blog sempre aquí explica quan seran els mercats i també teniu els recursos, per exemple, dels documents. Si voleu veure per què s'ha fet això, no? Per exemple, doncs aneu a l'ideari de l'ecoxarxa i aquí trobareu les motivacions molt més ben explicades de per què estem fent això. Aquí el manual del puntual, aquí expliquem com funciona tècnicament. Després, si volem preguntes o que us podem explicar, podem començar una mica, però si voleu concrecions de com està tot pensat, aquí us ho explicarà. En el díptic aquest és ben bé una cosa molt més bàsica de què és l'ecoxarxa i per què serveix. Aquí tenim aquesta presentació que és una mica per explicar el sistema de l'euro i tots els mecanismes, com ens tenen agafats amb els sistemes de crèdits i aquí ho explica força bé, penso. Aquests videotutorials no us serviran perquè hem canviat el programa, ara tenim un programa nou i això encara estava en el programa d'ara es diu Integral Access, que és una versió lliure d'aquest mateix, però aquest no era lliure, estava fet a Sud-àfrica, hi havia uns llibres per adaptar-nos i perquè ens canviessin coses i se n'ha fet un legal. Aquí uns quants apunts d'un curs que vam fer, que es va promoure aquest curs d'economia a partir de l'ecoxarxa i vam assistir-hi forces i aquí hi ha una mica de les idees que hem de treure per si algú li interessa el tema.
aquí és una mica... Aquí tenim... Filmoteca. Aquí entres un cop de registrat o d'entrada? No, això és un bloc obert, això és obert, sí. Llavors quan posareu aquest altre sol CES? Del CES o Això que... l'interacés? Ara m'estic que no ho sé dir. Això que has dit que ara no hi és perquè s'ha de tornar... Que s'ha de canviar, vull dir, els tutorials aquests, vale. No sé si es faran, perquè el CES és un programa molt ampli que hi va haver gent interessada, ja que agafava un programa d'una altra gent, doncs es va esforçar molt per fer-lo entendible a la gent que el feia servir. Creiem que és prou simple, el que s'ha fet ara és molt més simple, té moltes menys coses, molt més adaptades al que realment necessitem. Jo crec que no fa falta tutorials i a més, si algú ho vol fer, vull dir que no està segurament dins les previsions dels que ho estan portant fer aquests tutorials. Primer perquè segurament no són tan necessaris com ho eren amb l'altre, i si hi ha forces com per fer-ho i gent que ho demani, doncs faríem. Però jo crec que veureu que és molt fàcil entrar en el programa i té molt poquetes coses i molt pràctiques. Aquí hi ha una mica de filmoteca de coses de pel·lícules relacionades amb el tema. Per exemple, aquí el tercer, aquest, la doble cara de la moneda, parla d'unes quantes experiències a nivell europeu i potser també algun de sud-americà de monedes socials. Hi ha algunes que estan força bé. Aquest que es va fer TV2, em sembla, de monedes de canvi també, bueno, no sé, qui t'interessi el tema pot començar mirant això i es pot fer una mica la idea de... I aquesta moneda és deute, aquesta ja és un millorat, penso, perquè veiem com ens enganxen el sistema de la creació dels diners i del sistema de crèdit. És superexplicatiu. Hi ha l'1 i el 2, bueno, sí, teniu ganes, però... En castellà? La moneda és deuda. I aquests ho deuen ser. Sí, el dinero és deuda, sí. Molt bé, això en quant al blog. Aquí teniu per registrar-vos, si voleu entrar... Per registrar per l'interacés, no? Si us voleu registrar en el sistema d'intercanvi, a partir d'aquí us portarà a l'entrada i veurem. Des d'aquí podria anar com de visita? En el CES hi era, aquest no estic segur. Això va molt lent perquè a través del mòbil us puc una mica... I si voleu entrar directament a l'Interacés perquè ja teniu compte, doncs a partir d'aquí també ho podeu fer. ¿Qué diferencia hay? Que un et surt a la pàgina per registrar-te, suposo, per omplir les dades, i l'altre et porta directament a l'entrada només per posar el teu... I nosaltres, com que ja estem a dins... Estem a dins, només hem d'entrar al nostre codi i ja podem entrar directe. Nosaltres és el primer cop, per tant, has de donar d'alta. I quines dades et demanen? Et demana, bueno, això que és estat bé... Entrar-hi, molt poquetes. Molt poquetes dades. El que passa que llavors allà hi és un lloc on pots afegir, si t'interessa ja, el que tu ofereixes per vendre o per intercanviar. I és una pàgina que diu, posa aquí l'import dels productes, l'import dels productes... O que no et demana ni de compte ni el DNI, et demana. És que no et demana, pràcticament obligatori no hi ha res. És que no m'agrada gens, perquè hi ha pàgines que tenen el meu... No, perquè no va lligat a... o sigui, no sé, obligat. No et demana, vull dir, és molt lliure, però clar, hi has de posar alguna cosa perquè si vols que la gent pugui contactar amb tu per intercanviar coses, doncs clar, o un telèfon, o un correu, o alguna cosa hi ha de ser. Hi ha gent que li té tot, hi ha gent que té el mínim, un correu, o hi ha gent que dius, si no poses res no et podré dir que volia el teu. A veure, estaria bé poder-ho mirar-ho, a veure si no. Vale, ara està mig obrir, com vaig comentant, si vols. Bueno, sí, però aquest ja és un dels nostres comptes, aquest és el meu, per exemple. Això és el que se'ns obre quan ja estem registrats i entrem al nostre codi. Vols anar explicant tu una mica? Sí? Vale. I a dalt tenim una mica d'esquema de... Bueno, està a l'Heraldo de Soltera, perquè ja hem entrat amb aquest usuari, ens diu que estem a un saldo de menys 43, que això pot ser, dius, hosti, està a menys 43. Després entrem a fons, si voleu, amb això, però pots estar positiu o negatiu. Això és un sistema de crèdit mutu, que es diu. És una mica mixta, però parteix d'un sistema de crèdit mutu, no? Vull dir que pots estar per dalt, mentre nosaltres s'endeuta i sempre hem de fluctuar respecte al zero, no? Més o menys. El que no pots és començar directament endeutant-te. Ja has de començar...
en funció dels moviments que has fet, o sigui, has de començar en positiu i després, com que ja has fet moviments en positiu, et permet un endeutament proporcional a la quantitat de moviments que has fet. És com a mínim per agafar una mica de confiança amb l'usuari, que no pugui venir algú, es dona d'alta, arriba a l'endeutament màxim i se'n va. Sinó que primer ha de fer moviments i després, en funció dels moviments que fa, se li dona més confiança per endeutar-se. Fins un límit de menys 50. Igualment amb un límit. Hi ha moltes monedes que només tenen aquest sistema com a creació de moneda. Parteixen de zero i es deixen endeutar fins a un límit. Llavors vol dir que quan un s'endeuta és que està pagant amb un altre, per tant, sempre hi va havent moneda per anar comprant i venent sense haver creat una moneda expressa. Només deixant endeutar, que ja és com una manera de crear moneda, pots anar comprant i venent sense crear una moneda nova. Si no permetéssim això, hauríem de fer alguna cosa perquè no podríem estar tots en positiu. Hauríem d'haver creat moneda. Nosaltres, com que no volíem que pogués passar això, que s'apuntés algú i de cop s'endeutés, hem dit que es puguin comprar primer unes quantes monedes perquè la gent estigui en positiu i ja tingui alguna cosa per començar. Un que comenci de nou i vulgui començar comprant, doncs permetem que es comprin també fins a 50 monedes, en euros. Volem deixar molt clar, perquè és un tema que seria perillós, que diu, estan venint moneda en euros, què en fan d'aquests euros? Doncs des del primer moment ho deixo molt clar, els tenim tots, no n'hem gastat cap, els hem servit per fer microcrèdits en euros amb la gent de la xarxa també, i durant una època, i encara estava vigent, també es va pensar que es podien fer inversions en gent de la xarxa que volgués, fins i tot, no sé si, que volgués plaques solars, teníem un mecanisme petites instal·lacions fotovoltaiques per habitatges o per llocs o per... petites inversions que tinguessin un petit retorn després per que poguessis... És com una manera de guardar aquests euros, per tant, compràvem aquestes plaques solars, s'han instal·lat en alguns llocs i aquesta gent retorna a l'ecoxarxa els diners que s'estalvien de la taxa. De manera que tenim aquests diners que no els tenim parats i que els tenim produint energia neta. I l'altre és això, microcrèdits que s'han fet. Per tant, aquests diners no els hem fet servir per res. Tot el que hem fet de fulletons o de gastos han sortit voluntàriament de festes o el que sigui. Aquí ningú ha tret un euro ni una hora per fer res, és totalment voluntari. Però clar, vam fer aquest sistema perquè la gent pogués començar comprant i sense el risc que marxés. Ara s'han intercanviat unes 500, qui ens ho diu? Sí, ens ho diu, però em costaria que trobar-ho. Unes 500 i escaig hores, vol dir que tenim uns 5.000 i escaig euros de la xarxa. Són de tots i que l'assemblea decideix com els deixa en crèdits i com s'inverteixen. No sé si queda clar. Ara podria donar d'alta algú i per començar pots oferir... Per donar-te d'alta has d'oferir alguna cosa. Això ja és un debat en alguns moments surts. O sigui, al principi has d'oferir alguna cosa, ja sigui que tu fas classes de repàs, que tu ets fuster, que tu... el que sigui. Un producte o un servei? Un producte o un servei. I és el que la gent veurà que t'ofereixes i et podrà, entre cometes, comprar. I si ja algú t'ho demana, ja comences a tenir hores. I per tant ja pots també gastar-les. Mentre ningú et demana el que t'ofereixes, també s'ofereix la possibilitat de que compris hores a través d'euros. Per això ara parlava el Pere d'euros. Sí? És a dir, jo m'acabo de donar d'alta, vaig a la fira de Estraperlo, em fa gràcia comprar-me un formatge, però no tinc hores. O li compro amb euros o dono euros i el meu compte me'l passarà hores. Això es pot fer, però hi ha un límit. És a dir, no puc fer això infinitament. No puc la meva fortuna d'euros passar-la tot a hores indefinidament. Es pot fer. S'ha permès això per poder començar i donar agilitat al sistema i que hi hagi una mica més de moneda i que no hagis d'estar esperant que algú compri el que t'ofereixes, sinó per agilitzar això, i per això hi ha aquests euros acumulats que deia el Pere, que és de la gent que inicialment o pel que sigui ha volgut tenir més hores i convertir euros a hores. I que té una vessant molt positiva, que és que aquesta moneda de cop se'ns converteix en doble moneda, que sembla una mica màgic però és una realitat. En el moment que algú paga aquests euros i es tenen aquests euros, aquesta persona també té hores. Perdona, és que no hem començat per el més important, que a la moneda li diem hora. Després explicarem per què i el lío que porta això. És que és una mica confús. Sí. Bueno, però intentarem. Per mi, Per mi. Si voleu, intentarem
explicar per què i en què ens ajuda també, amb el que no ens ajuda. Per tant, de cop la persona que ha gastat aquests euros ja té una altra moneda que li serveix per comprar amb tota la xarxa, i la xarxa té la seva moneda. De cop, d'uns euros tenim dues coses, els seus euros i una altra moneda que també li serveix igualment que els euros per intercanviar. Vol dir que se'n beneficia, vol dir que la persona no ha perdut res d'entrada i a més la xarxa té els seus euros per inversions i per fer préstecs entre nosaltres. Que també és un afegit que no és l'objectiu, perquè realment nosaltres ens agradaria molt prescindir dels euros. Ens agradaria molt que al començament la gent no hagués de comprar hores amb euros. Vull dir, s'ha pensat moltes vegades de buscar altres mecanismes de dir com podem fer per crear monedes sense que la gent hagi de posar euros. En treball social, hi ha altres xarxes que fan treball per la comunitat i a canvi això tenen moneda per començar. Vull dir que hi ha moltes maneres. Si realment algú té propostes i està dintre i vol que es canviï això, tot és canviable i tot és modificable. I seguint, voleu preguntar alguna cosa que no us acaba de quadrar? Has dit euro l'hora? A l'euro li dius hora o no és equivalent? Una hora equival a 10... 10 euros és una hora. 10? Sí. El que passa que... Pero es una hora la moneda, no una hora de tiempo. És una hora la moneda. La moneda es diu hora i li hem donat un valor equivalent a 10 euros. Passa que hi ha molta gent de la xarxa que, com que tenim clar que li hem hagut de donar un valor obligadament per poder intercanviar, per exemple, amb altres xarxes, hem de tenir un valor nostre perquè el mecanisme faci les conversions amb altres monedes que tenen altres valors. Si nosaltres no poséssim una relació de la nostra moneda respecte a alguna altra cosa, que en aquest cas és l'euro, no sabríem els preus dels altres tampoc, no? Nosaltres sí que podríem funcionar amb hores perquè ja sabríem més o menys què ens donen per una hora i podríem anar tirant, però el sistema ens obliga a fixar un canvi per la nostra moneda. Per tant, hem fet aquest canvi de 10 euros, una hora. Si tu fas una classe d'idiomes d'una hora, sí. Això és hora. Segona fase. Segona fase. A la majoria de la gent, o tothom que hi ha a l'ecoxarxa, li agradaria que els preus de les feines convergissin una miqueta, que tendissin a igualar-se, o com a mínim que no fossin tan diferents com són ara, no? No puguis pagar tantes hores al metge i que hi ha hores que t'estan pagant a 5 euros l'hora, no? Tenim clar que això no ho arreglarem nosaltres posant-li hora a la moneda. Però directament ajuda, perquè promovem que la gent intenti acostar-se en les seves feines a una hora, moneda, hora de treball. Si no hi ha cap tipus de control pel preu que tu cobres l'hora. El preu és lliure. Vale? Això és clar. Tu pots fer la classe per ser el que vulguis i dir que cobres a 2 euros l'hora, 2 hores l'hora. A 2 hores l'hora o a mitja hora l'hora. Hi ha gent que s'ofereix per treballar al camp i ja directament es posa un preu inferior a l'hora, perquè ja sap que si demana no el posaran. I hi ha gent que feien classe o fent el que sigui, cobra per defecte més d'una hora a l'hora perquè diu que jo he de pagar un local, he de pagar el que sigui i sé que si no... Vale? I cadascú fa el que vol i després... El preu de les coses és lliure. Per això se n'ha parlat molt i molta gent ho volia fixar, però som molts que pensem que fixar no es pot fer perquè fixar el preu, jo crec que directament no es pot fer perquè fixar el preu de les coses voldria dir que unes persones que potser són molt professionals o tenen molts mitjans o tenen moltes eines, tothom demanaria la seva feina i un altre pel mateix preu no té tanta experiència, no sap fer tant la feina, però potser un preu una mica inferior tindria feina i en canvi pel fet d'haver fixat tot només treballaria uns quants, només tindria feina uns quants. Per tant, de moment hem cregut que el preu ha de ser lliure i l'únic que fem és intentar potenciar que la gent no es passi si algú cobra 5 hores l'hora automàticament es visualitza que algú passa aquí, no? Que surt molt de 10. Que la gent també ho ha tingut en compte. Al començament feien el canvi directe. Jo estic cobrant a 30 euros un massatge, doncs aquí 3 hores. Doncs la gent s'ha hagut de posar una mica to, perquè hi ha molta gent que voluntàriament creu que ens han de costar l'hora i gent que són especialistes en la seva feina que estan cobrant una hora a l'hora. Ja dic que no és l'objectiu fixar-ho 100%, però clar, com que hi ha aquesta tendència, doncs això està ajudant. Sense obligar ningú, això, el fet d'haver-li posat hora a l'hora està ajudant que els preus convergeixin una miqueta. I ja ens està bé de moment. Bueno, sabem que es diu hora de moneda i que té un valor més o menys de 10 euros. És el símbol aquell que hi havia abans? És un H amb una... És un Saturn.
Bueno, quan el vam posar ens va dir que era una Constant de pla. constant de Planck de física quàntica, sí, un símbol Constant de què? de Planck. Bueno, Que jo no em digueu, que és que hi ha molts físics de això, sí, això ens van influenciar. bloqueig. Bé, no sé, anaves amb el... Sí. explicant una mica la Voleu, cosa aquesta. voleu. Anem tirant o voleu comentar algun? Res, doncs a la web, això, veiem que a l'entrar el nostre usuari, a part del saldo, ens diu el darrer intercanvi que hem fet, doncs el Pere es va acabar comprar un pa alemany al Pont Jorba, i ens diu també els moviments que hem fet històrics, els sumats, els sumats, no? Sí, és el total de les coses, de les vendes que he fet i de les compres. Vale? Això és aleatori, va sortint de tant en tant, cada vegada que obres surt una oferta de la Això xarxa. ho podríem criticar com incitació al consum. Sí, hi ha gent que no li ha agradat, Però bueno. Però és una manera de conèixer les coses que hi ha Sí, a dintre. va fent un... Perquè després, quan entres, si volguessis veure... Ara no hi ha tres perquè potser queda penjat, però bueno, si vols. Sí, les No? ofertes. Si vas a ofertes, tens tot el llistat Hi ha tot el llistat llarg de totes les d'ofertes, ofertes. que després el pots buscar per acotar per temes, no? Perquè ofertes n'hi ha centenars, però si bueno, que és d'alimentació o de... el que sigui, i entres a quotes més. Sí, no tenen res, I necessitats? Quin tipus És al revés de les ofertes. Jo ofereixo classes, però jo potser necessito algú que em vingui a tallar la gespa o a tallar els cabells. Però que és el mateix, no? No, unes coses són ofertes i altres són demandes. És el Que contrari. poder ningú... Hi ha una cosa que no s'ofereix, però algú té. No podem fer res I aquí. si tu la demanes, poder pots... Hi ha un català. Ara hem entrat a la del Noè perquè això es penja i no el tocarem, només us ensenyarem per sobre tot el que... Sap greu, perquè és el tema d'estadístiques, per exemple. 25 milions. És molt explicatiu, vull dir que explica totes les compres que s'han fet aquell mes, les ventes... Ah, sí, no és el teu. Va. Què més? Res, per exemple, una cosa... Si ho meva no t'ho demanarà, vol dir que l'he fet tard. Igual no... Per exemple, vas al mercat d'Estraperlo, si compres amb hores no cal que portis res a sobre, només dius el teu número d'usuari, tens un número a part del nom, vale? Jo tinc el 0029, i llavors s'ho apunten i després doncs, quan ho podries fer al moment, per exemple, jo vaig comprar dos paquets de cafè a l'Esteve i ell amb el mòbil directament va entrar a la web, si anéssim hauríem d'anar al meu compte i dins del meu compte que ja fer un cobrament o... no? Sí, aquí hi ha dos coses, el meu compte o la xarxa d'intercanvi. Aquí cada banda t'explica totes les opcions que tens. En el meu compte hi ha l'opció de cobrar una cosa, llavors vas a cobrar i dius Mira, ara s'ha obert els moviments. moviments i llavors hi ha un llistat amb tots els usuaris i dius Perdona, et segueix sortint el 25 de juliol, realment? Perquè estem a octubre. No volia dir que no hi ha cap notícia. el que diu. Això és l'últim que s'ha penjat al blog. 31 de maig i 25 de juliol. D'aquest bloc d'aquí sí, de l'últim mercat de Calder, sí. És el que s'ha penjat al blog. No té res a veure amb els intercanvis que s'han fet, eh? Ah, vale. No. Això, en aquesta pàgina hi ha una part de blog i una part d'intercanvis, diguem. Una part d'estadístiques, que no la podrem obrir, que Però, veureu per això. exemple, posar el de Mollà i no et surt, hauria de sortir aquí, no? Bueno. Recent. L'altre és un bloc express només, que no, que és de la xarxa, no té el mecanisme d'intercanvi. Són dues coses diferents. Allà hi ha un bloc que hi ha els recursos, les pel·lícules, tota la història, i aquí només és el sistema d'intercanvi amb un bloc afegit que... Ah, i aquest és l'integral CES. Aquest és l'integral CES, aquest és el programa nou que dèiem. Llavors, el que us deia, a l'hora de fer un cobrament, només és ficar el número d'usuari de la persona que t'ha comprat i dir quan li has de cobrar, apretar acceptar, et fa has de confirmar que el que et surt és correcte i al moment que confirmes se li envia un correu o sigui, si jo li he comprat el cafè al Pere va ell a la seva compte, m'ho cobra, vale?
i un cop cobrat hi ha el saldo dels dos que envia i jo rebo un correu conforme m'han cobrat els cafès. Vale? I si no hi estic d'acord, doncs al rebre el correu ja et diu clic aquí si hi ha alguna quadra la quantitat o jo no he comprat cafès o el que sigui. Ara deia el Pere que no ha passat, per ara no ha passat res. Vale? I per tant queda constància del... Llavors, per la broma que fem sempre de, bueno, si jo vaig a algun lloc a baixar l'hora i cobra'm soc l'hora 45 i em cobres, i jo no soc la 45 i el que hi ha allà no coneix la 45, fa un anyet o uns mesos que vam fer amb la idea de, si volguéssim portar això a una difusió més gran i poder evitar aquesta possible enganyifa que es podria fer, doncs fer una petita targeteta amb la foto, el nom i el nom de l'usuari de cadascú. I llavors això pots anar a un lloc que no coneixen de res, però confirma que ets de l'ecoxarxa i la teva foto per... Hi ha més projectes, en aquesta mateixa targeta hi ha un codi QR que si el que porta el tema d'informàtica s'ocorre, automàticament algú posant el codi QR et portaria el número de compte d'aquella persona, per tant sabria si té saldo, si no té saldo... I agilitzar el cobrament. Però clar, tot això són cosetes que anem fent a poc, amb els recursos que tenim, voluntaris, per tant, pràcticament aquest programa ara ja el fan servir potser unes 15 xarxes a nivell català i alguna de la resta de l'estat, però clar, és una feina que s'ha fet en bona part des de l'Esteve, del nostre grup, en coordinació amb la Cooperativa Integral Catalana, però vull dir que ha sigut molta feina i que ja funciona, però vull dir que s'hi podrien anar afegint moltes coses. Justament s'ha fet un programari lliure perquè la gent hi pugui fer aportacions i estem aquí, vull dir que hi ha moltes coses a millorar. Aquestes targetes, clar, seria molt millor que el codi funcionés, tenim molt més del que teníem fa un temps. I realment continuem dient el mateix, com que som unes 350 o 360 persones apuntades, que no vol dir que tothom hagi fet intercanvis, i encara no hi ha hagut cap vegada que l'assemblea hagi hagut de decidir sobre algú que diu hosti, m'ha cobrat això i no era jo, no sé què, tot s'ha resolt de moment, som gent a prop, gent que partim de gent menys coneguda i que es va extenent, però amb una mesura que fa que de moment no hi hagi hagut cap vida. No sé, aquí hi ha la proposta de dir fem servir una moneda que sabem que no marxa d'aquí, que sabem que és neta, que no serveix per res més que per intercanviar i que l'hem fet el màxim de pràctica i de funcional que hem sabut. I si algú té ganes de millorar-la, que tingui i ens faci. No, segur que hi ha maneres, vull dir que cada xarxa realment l'adapta a les seves circumstàncies i a la seva manera d'entendre les coses, no? Vull dir que no són iguales, però evidentment tenim totes una visió de cap on ha d'anar molt semblant, no? Que realment cada xarxa l'adapta una mica a la seva manera de ser. Quins municipis participen de l'ecoxarxa? Perdona? Quins municipis participen de l'ecoxarxa? Nosaltres som a Súria, per exemple. Mira, l'altre dia vam estar parlant amb l'Ajuntament de Súria perquè des d'allà volen promoure alguna moneda social i van veure que existia l'ecoxarxa i ens van fent allà per explicar-ho. I és probable, ells potser amb l'explicació nostra van veure clar que potser l'Ajuntament no podia promoure-la, però en canvi van veure bastant possible i que podria estar bé que potenciessin o que donguessin, vaja, que fessin propaganda i que podria ser la seva aportació a una moneda que realment es potenciés aquesta moneda també a Súria. A Súria realment també va sortir aquest tema, no recordo ningú que realment l'estigui fent servir des de Súria. Però no va per municipis, com que va molt, vull dir, per persones i... Clar, però el que em refereixo a aquestes persones, 350 persones, deuen ser són de Calders, de tot arreu, de Mollà, de Monistrol, era veure quin espai, per si hi havia algú que tinguéssim a prop i que no t'has de desplaçar fins a Mollà o fins a Manresa o per exemple canviar amb algú més proper. Home, hi ha força gent de Manresa, tot i que no és proporcional a la població, sempre ho diem, vull dir que realment són gent bastant de pobles dels costats, però també hi ha molta gent de Manresa i són municipis de per aquí. Les distàncies tampoc són
molt llargues dins del Bages, com perquè no puguis quedar un dia, no? Jo he comprat coses a Aguilar de Segarra i, clar, no vas a Aguilar de Segarra, ja un dia a la setmana vaig a Manresa, doncs aprofito, vull dir que es tracta d'anar buscant mecanismes. Hem intentat centralitzar els intercanvis en un lloc un dia a la setmana, això es va intentar, passa que allà on tenim el local ara no és gens pràctic i no ens funcionaria. Ara no ho permet, estaria bé poder filtrar i dir on vius tu i dir... Sí, això és una de les primeres coses que es vol fer noves en el programa, que és geolocalitzar les ofertes. Tu quan veguis les ofertes veguis primer les de més a prop i és el primer pas que es vol fer a partir d'haver acabat el programa, que no sé, i ara el primer pas seria aquest, geolocalitzar-ho perquè es veu que i ha sortit d'altra gent que l'està fent servir, no era d'aquí al Bages, no? L'altra gent que està fent servir el programa que diu, home, això s'interessaria i sembla que sí, que és la primera proposta de millora del programa. No sé, hi ha gent de... Clar, hi ha coses més que pel fet de viure en un altre lloc no faràs les classes de repàs de la setmana d'un lloc, però poder si li has de comprar les llenties. Si has de començar de llenties de 25 quilos no et farà res, no? Doncs t'és igual, preferiries que fos al costat de casa, òbviament, però... Però si està a Manresa... Quan mires classes, per exemple, que jo sí que pels nanos ho he fet bastant, el de Mollà ja ha anat el... Per això és interessant que, a part d'un correu, posis d'on ets, com a mínim, de Mollà, llavors dius, ja no el miro, el de Mollà. Qui hi ha a Manresa? Qui hi ha a Sant Padó? Doncs aquests, tu com aquests. És lògic que sigui així, no? També és veritat que ara, com que hi ha molt poques botigues i primera, perquè no hem anat a... Estem preparant aquesta expansió des de fa molt temps, ja podem dir que estem acabant la feina, hem fet uns tríptics una mica expressos per anar a veure botigues i petits tallers i creiem que és una part de l'expansió important, perquè ara fins ara ja n'hi ha una mica, però molt poquet, són persones a nivell individual, que molts no són, no sé, o professionals, sí, alguna cosa sí, però potser són coses que no poden, que gent que treballa a llocs que directament no són confortables en aquesta xarxa. Per exemple, l'Esteve que ha fet el programa, ell està programant un tema matemàtic que no hi ha ningú a la xarxa que li pugui interessar, ni ara ni a tot Catalunya, vull dir, treballant per tot el món. Llavors dius, a veure, aquí hem d'oferir altres coses, no? Per tant, coses que a la gent que tenim a prop li puguin interessar. I això també és una mica de hàndicap. Moltes feines de la gent que fa habitualment aquí no tenen sortida. Tenen sortida coses més adaptades a un grup de gent més reduït. Per tant, coses més bàsiques, coses més de menjar o de... Bé, una mica de tot, però més bàsic, no? Jardiners? Sí. Hi ha artesans? De molts tipus, sí. Sí? Clar, sí. Per això vull dir que hi ha molt més d'això que no pas mecànics de cotxe o gent que ja tingui un taller. Per això diem que és una mica el que ens falta una mica, no? Perquè la gent, a més, llavors veurà una sortida molt més clara amb aquesta moneda. Hi ha, no sé, 2 o 3 botigues, 2 o 3 bars, ja dic, perquè no hem fet el pas d'anar, perquè això ha sortit a partir d'un grup de gent que ja es coneixia molt i sí, ha partit d'aquí. Però creiem que ens fa falta aquesta expansió, no? Cap a professionals de tot. I ara hi ha algunes botigues, el Fort Jorba, per exemple, que accepten un 50% aquesta moneda. Hi ha la Grana, que també accepta una part d'aquesta moneda. O sigui que es pot cobrar una part en modes i una part en euros, no és problema. No és obligatori que el qui està apuntat aquí cobri el 100% amb aquesta moneda. Creiem que és el millor. Els costos en euros, que és molt difícil, si tu cobres 2 hores és un merder per mi, perquè després pot fer un tant per cent. No hi ha problema. Creiem que és el millor perquè no ens trobarem de moment que una compra amb aquesta moneda ens desmarxi l'economia de l'empresa, per exemple. Jo a vegades els dic als del Jorba, a veure, fem-ho tot en hores, perquè si som molt pocs del moment que venim amb tot el que arribes a vendre, això no et desfà res, vull dir que tu tens igualment euros per pagar els impostos i no sé què, i aquestes hores t'han servit per moltes coses que t'hem ofert nosaltres, jo mateix he treballat, vull dir que realment s'haurien de fer percentatges potser quan això fos molt gran i realment la gent pogués tenir problemes per obtenir euros per pagar els impostos o per pagar la gasolina del cotxe, però això no estem en aquest punt. A vegades diem, és millor fer el 100% encara que no facis totes les operacions amb aquesta moneda, dius, potser mira, aquesta la faig amb hores i la següent compra te la faig amb euros. Així no ens compliquem la vida, en percentatges, històries.
perquè també és una opció. Es deixa totalment a l'acció de qui ha de vendre com m'ha de vendre. El que sí que no s'accepta és que en la pàgina es posin percentatges molt petits d'hores. Sí, en algun lloc ho explica. I si no, nosaltres, la majoria de les xarxes, diuen menys d'un 20% no cal que ho posis. Si no acceptes un 20% d'aquesta moneda, ja no cal que t'hi apuntis. I la realitat pot ser diferent, potser després els intercanvis. Jo m'hi he trobat molt amb la meva feina, que a part de guanyar clients que m'han pagat una part amb hores, perquè tampoc hi ha tanta moneda com poguessin pagar feines grans del Videofy, que un fuster, però que d'unes factures una mica grans no hi ha tanta moneda encara com per poder dir. Doncs m'he trobat que molta gent m'ha acabat pagant amb euros. Vol dir que a més també estem fent clients, estem fidelitzant una mica entre nosaltres, que la gent diu, home, això és com un club, però alhora és un club de proximitat, vull dir que nosaltres no ho veiem negatiu, no? Vull dir que realment et trobes amb això, que gent, que les teves ofertes a vegades es paguen una bona part amb hores i a vegades si no en tenen o en tens masses es pot fer una mica el que es necessiti de moment. No ho veiem. Molt bonic. Res, animem a que ho proveu, no té cap no cost. costa res, podeu entrar allà i de cop esteu veient totes les ofertes, totes les demandes, podeu fer el tafaner sense cap mena de... Un cop registrat. Sí, registrat i dir què ofereixes i... És una mica un joc, no? Depèn, jo no ho visc com un joc, vull dir que a mi no em diguis si és un joc perquè ja et diré, per mi no és un joc. Què ofereixes, per exemple? Jo soc fuster i soc fusteria, sí. I moltes vegades 100% amb hores, ni que hagi comprat la fusta amb euros. Perquè per l'import que és, a mi no em... Perquè tinc coses a gastar amb hores, per tant, si jo tingui coses a gastar amb hores, puc acceptar hores. Són dues economies a dins de casa, per dir alguna cosa, l'economia de l'hora i l'economia de l'euro, i si està dins d'una botiga, doncs per això el mateix, tens un compte que has de vigilar que no se t'esmarxi ni per dalt ni per baix amb hores, i exactament com fas amb els euros, vigilar que en tinguis i que no te'n faltin per pagar, no? Però una mica és el mateix. És molt simple perquè el programa ho posa molt fàcil. Es fa difusió d'activitats a través de l'Ecoxarxa? Per exemple, he vist el mercat de l'Estaperlo. Bueno, perquè el mercat és de l'Ecoxarxa. Perquè és de l'Ecoxarxa. Què? Si es fa difusió d'activitats, formacions, fires... Si està vinculat amb la moneda, sí, si no, s'intenta no usar el sistema. Si fos fins i tot algú que estigui a dintre i posés un anunci, ja segurament no se li deixaria fer. Aquí el blog, el que ell fa particularment, ja no se li deixaria posar. Això és ben bé del que es fa de tots. I això és fàcil, posar-s'hi i veure el que és, el que hi ha, si sembla que hi pot haver... d'entrada et registres, llavors has de demanar alguna cosa, perquè has de començar pagant. Et registres? Pagant no. Tu et registres i poses el que ofereixes. Pagant en hores, em refereixo. Tu d'entrada no tens per què pagar res, tu et registres i poses el que tu pots oferir. Serveis o productes. I et quedes allà si vols. Si no vols començar comprant, no cal que facis res. Et quedes allà i esperes que a algú li interessi el que tu has... Això és com una botiga, és una botiga virtual, però no deixa de ser una botiga que estàs allà, dius molt bé, jo venc això, que algú m'ho compra. Si algú t'ho compra, ja tens moneda. Si ningú no t'ho compra, no en tens i continues allà així. Dius, home, per començar i per ajudar una mica que això funcioni, que era una mica la idea del començament. Hòstia, comprem una mica de moneda que ho facilitarem, no? I alguns vam, tots els que podien, la vam comprar perquè ja n'hi hagués més i cobrés més, no? I si vols fer això, doncs mira, quedes en algun moment, canvies una mica de moneda i ja tens diners per fer una compra. Igualment, quan l'has feta, tornes a estar així amb la teva botigueta allà, Vull dir que aquí no solucionem la vida a ningú que no ofereixi alguna que li interessi als altres, perquè moltes vegades diuen, home, però és que això hauria de servir per la gent que no té feina, no sé què. Sí, podem pensar en 40.000 històries socials, però de moment no hi som. Nosaltres som una botiga pels que som i amb un sistema d'intercanvi supernet. Això de moment és el que som. Que a partir d'aquí, com hi ha altres ecoxarxes que tenen potser més energies i més... que s'han enfocat més a fer coses, jo què sé, dedicades al poble, com són els de Vilanova, per exemple, Vilanova i la Geltrú, ha creat tota la seva moneda
fent horts per la ciutat. Espais que no s'utilitzaven de dintre de la ciutat han dit, molt bé, doncs farem que aquests espais es converteixin en horts urbans. Com ho farem? Doncs pagant a la gent amb la nostra moneda. Com que també començaven i no tenien moneda i els interessava tenir moneda, l'únic que has de tenir molt clar és que no pots fer més moneda de la que necessites, i això sempre és una cosa que s'ha de tenir molt en compte. En totes les economies, l'euro, els dòlars, el que sigui, i aquestes petites també, no pots anar inventant moneda perquè els problemes són grans. Per tant, ells van dir, molt bé, pels que som, pensem que podríem tenir aquesta quantitat de moneda pels nostres intercanvis, doncs fins que no arribem a aquest màxim podem invertir-ho amb els horts urbans, i s'ha pagat a gent perquè prepari els horts urbans amb aquesta moneda. I ja al mateix temps hem aconseguit allò que us deia, que tenim dues coses. Nosaltres tenim euros, que ens agradin, i tenim hores. Ells tenen uns horts urbans arreglats i la seva moneda, que es diu la turuta. Vull dir que directament en aquest primer pas es dobla l'import del que tenim entre mans. Ells gràcies a això han tingut horts urbans arreglats que estan fent funcionar amb gent, ja no sé més enllà com cobren i com produeixen i com ho venen, això no va ser aquesta fase, però la primera fase de que es fessin, i fins i tot en el principi es van arreglar, jo sé, camins del poble, vull dir que es va crear moneda amb feines pel municipi, que és una altra manera de crear moneda. Una vegada la tens creada, el que no pots pensar és que això és per sempre, ja la tenim la moneda, això no ens solucionarà la vida pel futur, vull dir, això ens ha ajudat a crear la moneda. Per tant, ja la tenim, ara continuem amb els nostres intercanvis. Si volem continuar fent coses socials, els diners ja hauran de sortir de nosaltres, ja hi ha d'haver impostos, o s'hauran de fer algunes coses que nosaltres no tenim pensades de moment. Vull dir que sempre que pensem en fer coses socials, els diners no surten del cel, però hauran de sortir d'algun lloc. És veritat que creant una moneda tens aquesta empenta inicial, que se't doblen els diners amb la moneda que crees, però una vegada creada no pots continuar-ne creant perquè fotràs fet com haurien d'haver fet als Estats Units i no ho fan perquè tenen altres poders, però vull dir, clar, allà han anat creant dòlars perquè saben que obliguen a comprar petroli en dòlars. Si no fos per això, no podrien crear els dòlars que estan creant. I són els únics que s'ho poden permetre. Nosaltres som la Merkel. Ho sento, però obligatòriament hem de ser responsables en aquest sentit. I això que tu ofereixes? O sigui, tu vas dir que ets fuster, però pots dir... O sigui, pots oferir tantes coses com vulguis. Jo ofereixo fuster, ofereixo transports amb la meva furgoneta que tinc per la fusteria, el que vulguis, el que puguis. I no cal ser fuster, vull dir que no cal que sigui la teva dedicació principal la que ofereixes. Si saps que no, com li passa a l'Esteve, que no pot oferir la seva feina, doncs s'ha de buscar la vida amb altres coses, en classes de mates, amb el que puguis. I si en comptes d'un servei és un producte, també aquest producte val una hora o el que sigui. Lliure igualment, ho creu. Però mora. Acostumem a quedar... Les assemblees són... Segon i quart. Ha anat variant, però bueno, 2 cops al mes, ara són 2. Segon divendres i quart divendres de mes. I res, doncs decidim una mica, es parla del... si hi ha alguna xarxa, si algun estraper-lo, si s'ha de modificar algun tema... No és obligatori assistir-hi. No, perquè si no seríem. Seríem molts i som molt pocs. Es passa algun acte via mail. Sempre es passa l'acte, es passa la convocatòria. És obert no només als membres de la xarxa, sinó és obert a tothom l'assemblea. No ve ningú que no ho sigui. Però vull dir que realment no tenim res a amagar, que és la cosa més oberta i més transparent. Si un dia per allà i voleu passar, però... Ho fem a l'Ateneu La Sèquia de Manresa. Tenim un espai allà per nosaltres i... Abans estava a Santpedor i ara estem allà. Santpedor és allò que us deia, que l'utilitzaven per fer els intercanvis, perquè la gent amb una sola hora que quedés a la setmana es trobés el màxim de gent que volgués intercanviar coses, gent que potser venen cooperatives de consum, que passava bastant, doncs mira, jo porto la pasta aquí, el de les verdures també porta aquí, jo ja li agafo les verdures per allà on visc, ell agafa la pasta, és com un nucli allà de repartiment, no? Però no acabava de funcionar, el no ser molt cèntric i això, i de moment ho tenim parat, però bueno, tot és canviable, tot és millorable. Una pregunta. Com sé quin preu he de posar a les coses? El que a tu et sembli just.
i ningú dirà res. No hi ha un... Bueno, vull dir, per exemple, el fuster està molt clar, no? Estàs aquestes hores fent... Sí, però a quin preu aquestes hores? Clar, a les mateixes hores que pugui estar jo pintant un dibuix. O no. El preu és lliure, ja ho hem dit, no creiem que no els podem fixar, perquè totes les hores, no som un banc del temps que totes les hores s'intenta... Val, d'acord, aquí anava jo, d'acord. Els bancs del temps, en teoria, i no tots i no sempre, s'intercanvia hora per hora de feina. No tot arreu i no sempre, però bueno. I jo crec que per culpa d'això té moltes limitacions, perquè una persona que dèiem, que tingui mitjans o el que sigui i que pensi que la seva hora no val una hora, sinó que no val la seva feina no val 10 euros, sinó que en val 15, doncs no treballarà per 10, segurament. I una persona que ofereixi... Fa de molt mal dir, perquè es veu molt malament això, però jo crec que no és equiparable, ho sento. Jo puc fer companyia, però no necessito que em paguin com un altre que estigui allà a les mines. Doncs jo crec que no són equiparables, que de moment tenim el nostre mercat net i transparent que ens ajuda a fixar el preu de les coses. I ens sembla prou important que no hi hagi les distorsions financeres i que hi ha habitualment a l'economia, vull dir que sigui ben bé les diferències entre feines que creguem justes. Sí, per exemple, si jo entro en la xarxa i puc mirar altres coses similars com les que jo puc fer, a veure quin preu ha posat la gent per tenir una orientació jo, no? Clar, si tu et sembla que per aquell preu ho pots fer o penses que tu fas tan bé i t'hi dediques tant que vols guanyar una mica més perquè de tu et sembla important... Almenys tinc una base d'on... Tens una referència d'on sortir. Obligadament el nostre petit mercat et posarà al teu lloc, Exacte, clar. Perquè si no, si la gent pensa que és car o que no els agrada el que tu fas, ho sento, però ningú els hi oblidarà a comprar-t'ho. O al revés, si ho fas molt bé i tens un preu com els altres, doncs estaràs colgada. El pots canviar quan vulguis i només tens la referència que tots usem al principi de una hora de 10 euros, per tant, si ho fèiem bastant, el pots canviar. Si de cop et truquen tants que t'estressa, no et truca ningú, doncs pots pujar o baixar. Puc dir una cosa, jo ara que he arribat tard, que no sé gaire de què va, però he agafat alguna cosa, no sé si ho entenc prou bé això. Per exemple, que hi ha molts jubilats que han fet coses artesanals o coses que ja es va perdent tot, que podrien ensenyar fins gratuïtament o bé unes estones, o que per ells els hi fos una d'allò, i no sé si això es pot intercanviar amb això que et dic jo, que poden oferir una mica les seves coses que saben fer, o que d'allò... O bé només us referiu, per exemple, com aquí, que diu les herbes medicinals, o jo no sé de quins productes, però vull dir, aquesta cosa... Es pot oferir el que es vulgui. Hi ha gent que té una bicicleta dels nens i l'ha fet vella i la vol donar, jo dono una bicicleta. Hi ha gent que només vol fer intercanvi directe, el programa també li serveix. Jo vull fer intercanvi directe i tinc això per intercanviar i necessito allò. Aquest programa serveix per tot. Cadascú pot fer-lo servir pel que vulgui. Potser no passa mai res. No és un risc. Home, sí, però dic, és que pots fer servir. Home, oferir-ho pots oferir-ho, una altra cosa és que algú t'ho demandi o no, però vull dir que tu pots oferir, pots donar coses, pots voler intercanviar coses, ensenyar el que vulguis, ho pots posar allà i el que li interessi pot contactar. Per exemple, una persona que sap jugar als escacs, per exemple, pot, si hi ha un grup que li interessa, o bé, per exemple, una persona que arregla sabates, que ara ja es va perdent, que quedarà a zero, també pot d'allò. Aquí és com un taulell d'anuncis. O un metge, per exemple, que, no sé, pot fer conferències de coses que ell sap, o... Jo què sé, coses així. Aquí es pot anunciar tot. I ara m'ha vingut al cap això, vull dir, no sé ni de què heu parlat gaire, però... I realment, a vegades s'ha parlat, per exemple, en Mollà, amb gent que volia fer un banc d'hores, també vam arribar a la conclusió que a través del programa ells podien estar a dintre intercanviar només entre ells el seu banc d'hores, vull dir que serveix per mesurar les hores dels uns i dels altres. Vull dir que no és el nostre objectiu fer un banc d'hores, però dins d'aquest programa un banc d'hores pot funcionar independentment aquí dintre. I si volen més claretat poden agafar el programa, que és lliure
i fer-lo servir pel seu banc d'hores o per qualsevol altra moneda. Vull dir que realment, si volen estar a dins de l'ecoxarxa del Bages intercanviant les seves hores, poden fer-ho. I si diuen entre nosaltres, una hora és una hora, poden fer-ho, és lliure, per tant no ens hi posarem. El que sí que volem, que els que pensem que no ha d'estar tan fixat, també podem fer la nostra vida aquí dins. Vull dir que realment es podria fer servir, sí. Jo penso que en els moments de crisi que no hi ha gaires idees o la gent no saben per on tirar tot això, podrien sortir un pilot de coses, no sé, per desencallar coses o aprendre coses o jo què sé. Doncs va anar posant anuncis. Jo no sé si me'n vaig gaire lluny d'això que heu parlat, però bueno. No, que hi cap és evident. El resultat del que funcionaria o no, això ja és el que s'hauria de veure. Em sembla que m'han dit que ho hem d'anar deixant, si no hi ha... Si no, m'han fet uns... Una cosa. Sí, hi ha una xerrada aquí, sí. Amb la SIC, Quina relació hi ha amb la SIC? El mateix nom? A veure, la SIC vol ser el paraigües, ho deia té clar que no serà, volia ser el paraigües de totes les ecoxarxes i realment la idea va sortir bastant d'unes ecoxarxes d'una gent molt properes que després han fet la SIC. Des de l'ecoxarxa del Bages no ens hem... Nosaltres també som... Bueno, no sé, que és primer l'O o la Llena. Em sembla que el primer va ser l'ecoxarxa del Montseny i algun altre, i a partir d'allà es va crear la SIC. Suposo que era a partir de l'Enric Duran, no? Són els principals, però bueno. Sí, el tema és que des del Bages no ens hem sentit mai molt representats amb la SIC. Hem anat a trobades, hem anat a reunions, però ells volien una cosa molt macro a nivell català i nosaltres som molt d'aquí i no volem... Allò que us deia de les balances comercials de no trasbassar monedes, ells això no ho van tenir en compte. Hi va haver alguns lius, nosaltres vam intentar preveure-ho, no ens hi vam posar i no hem tingut cap liu i ens mantenim aquí. I no només ens mantenim aquí, sinó que estem proposant-los a ells i a tots nosaltres de fer aquests mecanismes més segurs d'intercanvi entre xarxes. Relació n'hi ha, però nosaltres no podem dir que estem a la SIC. Com altres xarxes són de la SIC. Però es busca llavors. Nosaltres? No. Una cosa és que puguem intercanviar amb ells, com podríem intercanviar aquestes trobades que farem ara a la Fira de Barcelona, de la XES, ho hem obert a tothom, a bancs del temps, a tothom qui pensi que pot intercanviar alguna cosa, que ens trobem, perquè per fer una economia més social i solidària, tinguem mecanismes entre nosaltres d'intercanviar. Per tant, vull dir, intercanviem amb tothom, amb la SIC, amb tothom, però d'una manera també neta, transparent i... Vale? Està, doncs. Molt bé. Gràcies per venir, estem per aquí, si alguna cosa no Gràcies.